Ara veurem alguns exemples de sumes i restes amb nombres enters. Anem de més fàcil a més difícil. En primer lloc, tenim la suma de dos nombres positius. No cal ni pensar-hi. 3 més 5, 8. A continuació, tenim un nombre positiu i un negatiu. Haurem de veure quin serà el signe del resultat. Per saber-ho, comparem els valors absoluts. El valor absolut de 3 és 3 i el de menys 5 és 5. Com que 5 és més gran que 3, el resultat hereda el seu signe. Serà negatiu. Encara no en sabem el valor, però com que ja sabem el signe, el podem escriure. El valor serà la diferència de valors absoluts sempre del més gran al més petit, és a dir, 5 menys 3, que seran 2. Al següent exemple tenim també un nombre positiu i un de negatiu. Per saber el signe del resultat, ens fixarem en el valor absolut de cadascun. El valor absolut de menys 1 és 1 i el valor absolut de 3 és 3. Com que 3 és més gran, el resultat hereda el signe positiu. Com que el signe positiu no s'escriu, simplement no hi posarem el signe. El resultat serà, doncs, 3 menys 1, que és 2. En el següent exemple tenim dos signes seguits, un menys i un altre menys. Farem servir la regla dels signes que ens diu que menys per menys és més, i aquesta operació serà equivalent a 2 més 3. 2 més 3 és una suma de nombres enters, com al principi. Per tant, serà 2 més 3, 5. Finalment, tenim un més i un menys, que per la regla dels signes sabem que més per menys és menys. Aleshores, menys 1 menys 4, com que els dos són nombres negatius, el resultat heredarà també el signe negatiu. I el seu valor és la suma de valors absoluts, 4 més 1, que són 5. Així és com sumem i restem nombres enters.